Passem a la moció 618, que és la moció presentada pel grup municipal de Ciutadans sobre les zones d'equipaments al carrer del Cardenal Cervantes. Té la paraula el senyor Pedro Sánchez. Sí, gràcies, alcalde. Bueno, aquesta moció és d'aquelles que algú pot dir també de cara a la galeria, però per a nosaltres no és així i per tant portem temps treballant i parlant amb un sector de gent que és de la zona centre, que ja fa molt de temps que va reivindicant la manca de serveis que tenen i per tant nosaltres vam escoltar-los, vam estar a la zona in situ, com passegem molts de dies per la ciutat, i degut a que no és la primera vegada que el nostre grup municipal porta al ple iniciatives relacionades amb els parcs infantils i creiem que hi ha un lloc al carrer Cervantes, que és la zona de la part de la zona centre, pels que no el coneguin, és una zona a la qual es podria ubicar un parc infantil i donar una mica de servei a el que porten ja reclamant des de fa moltíssim temps els veïns i veïnes de la zona centre, perquè mirant-ho bé, a la zona que toca entre els números 13 i 23, si mal no crec recordar, hi ha una vorera dalt davant que fa entre 8 i 10 metres d'amplada per prop de 50 metres de llargada. Vull dir, cabria un parc infantil petit per donar un servei a tots els infants que hi viuen en aquella zona i que, per tant, com tots sabem, els parcs són també una manera de cohesió, de convivència i d'esbarjo d'oci que els nostres petits en aquesta zona no en tenen. Per això, que seria una iniciativa, la presentem com a iniciativa, sé que alguns no la voldran o potser no l'apoyaran, és del tot lícit, però nosaltres ens veiem amb l'obligació d'escoltar i de defensar el que una part de veïns que viuen al centre de la ciutat i que no tenen quasi gens de serveis d'aquest tipus a les voreres, encara que suposo que també l'equip de govern ho deu estar mirant, perquè és normal. Tots tenim les ganes i les ànsies de poder treballar per la ciutadania des de cada un dels grups polítics i per tant suposem que de parcs infantils volem ficar-hi tots. Ara em podreu dir, potser, qualsevol altre que un moixonet m'ho ha explicat o que també estem treballant tots amb el mateix. Suposo que tots haurem anat, haurem parlat, haurem escoltat a gent del centre, però nosaltres ho hem de portar al ple. També al mateix temps vam detectar que en aquella part de ciutat, a una part que és a les rodalies del mercat central, que ara ja de per cert tots sabem que ja va en marxa i va molt ben avançat i que aviat, tal com ens va comunicar la nostra regidora, ja aviat estarà en marxa i ho podrem gaudir tots. En aquella zona també hi ha una manca, perquè tots sabem que hi ha molta gent que s'estimem els animals i aquests animals per nosaltres són com de la família. I en aquella banda tampoc hi ha cap lloc on podem portar el nostre gos a portar a fer les seves necessitats que com nosaltres són fisiològiques i les han de fer. I al mateix carrer Cervantes també hi ha una altra vorera que també no hi passa massa gent, a la banda del Cir Romà, entre les zones de carrer Soler i carrer Lleida, a la qual... Ai, el fòrum, perdó. Gràcies, alcalde. Menys mal que l'alcalde està sempre al tanto, eh? Gràcies. Entre el carrer Soler i el carrer Lleida, allà podríem fer un petit pipicant en el qual també, com a la moció he presentat amb unes fotografies, la gent d'allà sol ser bastant cívica i veureu com hi ha una dona que gràcies a Déu no surt que no es pot reconèixer, però com fa els deures cívics de recollir els excrements, però és necessari perquè la gent, l'animal, no pot aguantar tant de temps estar allà un lloc on pogués fer-ho. Per això us demano i demanem amb la moció que
en primer lloc, s'estudiï la possibilitat de la creació d'aquesta zona infantil amb aquell tram entre els números 23 i 13 aproximadament del Cardenal Cervantes, que a més no hi ha ni cap pessebre que els pugui unificar perquè pugui crear un conflicte, i resultaria molt senzill, perquè només ficar una tanca de fusta com se solen ficar en aquest parc ho tindríem la mar de ubicat. Hi ha un gran espai i per això ho demanem. De segon, demanaríem que es destini una partida pressupostària a l'actuació de la creació d'aquesta zona d'equipaments per als gossets, per als nostres animals que puguin fer les seves necessitats, perquè no arriben, i clar, al no arribar ho han de fer al carrer. I per tercer, és ubicar una mica més d'arbres a la zona i així donar també una demanda reivindicativa de fa molt de temps en aquella zona, i a més donar una mica d'ombra a la canalla quan puguin allogar. Us ho agrairíem que ens recolzéssiu. Gràcies. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en la fase de debat? Doncs procedim a votació en primer lloc, senyor secretari. Fent, controlat. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, es rebutja la moció per 13 vots en contra, 12 vots a favor i una abstenció. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. La senyora Estrada té la paraula. Bé, nosaltres havíem votat afirmativament en aquesta moció perquè ens constava que els veïns i les veïnes d'aquesta zona efectivament havien fet aquesta demanda, i ignorem si això ja s'està articulant o no, però bueno, ens semblava que era una demanda que era prou raonable. I bé, tot i que pensem que en aquella zona el que cal sobretot és garantir que la plaça Corsini sigui un espai multifuncional on la canalla doncs també pugui jugar-hi, i que sigui un espai doncs que pugui albergar no només els usos comercials sinó també de lleure pel conjunt de persones que viuen en aquella zona. En tot cas, quan parlem amb la consellera ja ho acabarem d'aclarir com s'està fent això. A veure, nosaltres hem votat que sí amb aquesta moció, però bueno, entenem que hi ha d'haver un debat més profund, un debat que, bueno, que fa temps que des de la consellera Floria se'ns diu que en algun moment el tindrem, i nosaltres realment tenim ganes de poder debatre sobre un mapa de la ciutat i poder contrastar les polítiques de mobilitat que hi ha hagut fins ara, que és el que es pot millorar, que és el que funciona. Bàsicament perquè pensem que tenim una assignatura pendent, no m'estendré, ja ho explicarem quan toqui, que és passar de les ciutats del trànsit a les ciutats llars i fer que les persones no siguem convidades a les nostres pròpies ciutats, sinó que siguem les anfitriones de les ciutats. Entenem que aquest debat el podrem tenir. Hi ha experiències a molts municipis que ens ensenyen com es pot fer això, i veritablement tenim moltes ganes de poder començar a treballar. Lamentem que no s'hagi pogut aprovar la moció, esperem que ja s'estigui treballant, i per tant que puguem comptar amb la mesura, vingui d'una banda o d'una altra. Grups que desitgen intervenir més amb explicació de vot. Senyor Milà, té la paraula. A veure, torna a ser una altra moció d'aquelles del no, però sí. Aviam, jo me reuneixo cada... Em sembla que és els dimarts, el primer dimarts de cada mes, amb l'Associació de Veïns. I doncs, potser m'agradaria, que no sé en quina associació de veïns es reuniu, però que si voleu, encantats de la vida, perquè són persones bastant, bastant raonables i ens entenem molt bé. El fet de la demanda que podia haver-hi de fer-hi un parc infantil allí tocant al carrer Cervantes es va plantejar inicialment, però crec que es va desestimar mentre no es faci el pla director que s'està fent del fòrum de la colònia, de tal manera que allò té que tindre un tractament conjunt, perquè una de les idees era de transformar com a espai públic
el que és el Fòrum de la Colònia com un espai d'esbarjo de la zona. El parc infantil que s'estava plantejant per l'Associació de Veïns de Tarragona Centre és el que s'està projectant i a nivell de baix cost en el carrer Eixart, que el carrer Eixart ja s'ha recuperat com a espai públic, la part des del carrer August fins a Estanislau Figueres, i que s'està treballant per posar allà un parc infantil que jo crec que té més possibilitats, amb més seguretat, que no pas el del carrer Cervantes. I a part d'això també s'està treballant per obrir a la ciutadania el jardí del Banc d'Espanya, que se segueix cuidant, però que pugui servir perquè la gent ho pugui utilitzar. O sigui que el del carrer Cervantes, que s'ha parlat cada dimarts, parlo cada dimarts de cada mes, parlo amb l'Associació de Veïns, estaria lligat a el que és la utilització de l'espai del Fòrum de la Colònia i del pla director que s'està fent. Que jo crec que serà una... Bueno, jo podré tornar a anar a jugar, quan jugava jo de petit en el Fòrum de la Colònia, i ara, doncs, si es torna a recuperar com a espai públic, doncs serà el tornar l'altra vegada, perquè sembla que no he entrat mai més des que hi jugava de petit, ara al fòrum d'aquest. Vull dir que és un no però sí, però que, vaja, si teniu informació de que l'Associació de Veïns està demanant una altra cosa, jo no la tinc des de fa, i vaig reunir-me fa exactament 2 setmanes, i el passat festes he de tornar-hi a anar. Vull dir, us invito a que vingueu a la reunió de l'associació. Ja, sí, té raó. Gràcies. Moltes gràcies. S'està seguint bastant directament el que l'Associació de Veïns ha anat proposant amb un procés negociador interessant. Carrer Eixart és un exemple. Abans ho va ser plaça Verdaguer, que va ser, hi havia un parterre i ara hi ha un parc infantil que a més s'ha ampliat una vegada i és possible que s'hagi d'ampliar una mica més. I el Fòrum de la Colònia efectivament ha de tenir una visió de conjunt. Jo sincerament, amb tot el respecte, un pipicant a la vorera aquella davant d'on hi havia el pantomaca no el posaria, perquè els veïns es correran a trompades. Ara, que es plantegi en el conjunt buscar un espai que no estigui sota de les cases i el lloc de passeig, es podia plantejar.